De manera que ja has decidit aparèixer. Hola, professor Oak, on està el meu Pokémon? Que on està el teu Pokémon? Sí, estic preparat. Jo diria que estàs preparat per anar al llit, no per a l'entrenament Pokémon. Imagina que no deus voler entrenar en pijama. Clar que no, professor. Este matí m'he entretingut i m'he retardat un poc, però ha de creure'm. Estic preparat per a obtindre un Pokémon. Ho he meditat molt i m'ha portat molt de temps decidir-me, però finalment he triat Squirtle! Oh, no! Veuràs, ja se l'ha importat algú que ha arribat a l'hora. Vaja, m'agradaria no haver-me quedat a dormir. En eixe cas, el Pokémon que escolliré serà Bulbasaur! També se l'ha importat un xiquet que no ha arribat tard. Bé, no m'importa en absolut, perquè el meu Pokémon serà Charmander! Oh, no! Qui matina fa farina, però que en este cas serà aconseguís el seu Pokémon. Això significa que ja s'han acabat tots els Pokémons? Bé, encara en queda un, però... Professor, dóne'm-el! És la meva obligació advertir-te que hi ha un problema en este últim. Però he de triar un Pokémon. Com tu vulgues. El seu nom és Pikachu. Que guai! És el que més m'agrada de tots. Me n'alegre. Hola, Pikachu. També és conegut per ratolí elèctric. Per regla general és tímid, encara que de vegades té una personalitat una miqueta electritzant. Ja sé per què digo això. És impressionant, veritat? Ara agarra açò. És el teu Pokédex i les teues Pokéballs. Gràcies.